però parla bé. Hola, amiguets catalans. Avui m'aterreix volar. Vull aterrar. La cosa és que aterrar i aterrir són dos verbs diferents. Aterrar, sí, que no aterrissar ni aterritzar, significa caure a terra. Però si qui fa l'acció és un ocell, un aeronau, o un aparell volador, el significat és prendre terra. Incorrecte! L'helicòpter va aterrissar enmig de l'autopista. No. Correcte. L'helicòpter va aterrar enmig de l'autopista. Aterrir, que per influència en el castellà pot significar, o us podeu pensar que significa aterrar, vol dir causar por, causar terror. Incorrecte. Ai, ai, m'aterra la Gris. Correcte. M'aterreix la Gris. Molt bé, amiguets catalans, ens veiem properament. Però abans, escolta'm, quan a l'Improstar diuen vinga, aplausímetres, foteu-li fort, home, eh? Així és. Adéu. Adéu, Joan.